Està color vermell. Això no és substituït. Amb l'Albert Estengre, que ens fascinarà amb els seus contes sobre el rector de Vallfogona. Dir-vos a tots que moltes gràcies per vindre de públic amb aquest festival, el Bla Bla, que tota la comissió estem encantats amb l'assistència a tots els espectacles. I també recordar-vos que, si voleu que aquest festival segueixi, una manera de col·laborar és comprar el merchandatge que tenim en aquella taula, que són samarretes, gorres, a 10 i 5 euros, d'acord? I bueno, gaudiu de l'espectacle, l'any que ve més. Hola. Hola. Ara sí. Bon... Moltes gràcies per haver-me convidat en aquest festival Bla Bla. En a mi, que sóc una mica xerraire, també ja em va bé el títol. Ai, això va i bé, eh, que sí? Sí, va i bé. O sigui, doncs esperem que deixi d'anar i de venir, perquè si va i bé gaire, canviarem de micròfon i agafaré el d'ella mateix, si et sembla. Ara se sent. Et sembla? No, ara se sent bé. Ara bé. Quan no hi vagi de... No va bé. No pot ser això, ara sí, ara... Escolta, canviem de micròfon. No, perquè és qüestió d'on... Sí, canvio el d'on... Eh? I jo crec que mans, no passa res, don molt. Ja hauria d'anar, sí. Bueno, ara si falla cridaré, eh? Bueno, bona nit a tothom, moltes gràcies per haver-me convidat. Jo em dic Albert i Estengre, però és igual, em dic Albert. I hi ha una dita catalana que diu que si vols mentir digues el que sents a dir. I avui va molt bé aquesta dita. Jo sóc un escoltapets. En a mi, de canalla, quan era petit, em deien que era això, un escoltapets, perquè sempre m'estava amb les converses dels grans. Si es trobaven, si hi havia dinars en un lloc o en un altre, vull dir, o a casa, o cosa d'uns amics, o en el casal, que Arenys de Mar, que és d'allà on jo soc, és un dels casals, és el Seràfics, que s'hi feia teatre, i tots, els de la família meva, tots en som, d'allà, poc o molt, sempre n'hem fet de teatre, doncs en allà, qualsevol de les trobades que fèiem, sempre acabaven recitant a casa, en el Seràfics o en una altra casa, doncs recitant poesies, acudits, coses que jo no podia sentir, però jo i les meves germanes també ens estàvem per allà. I aleshores ma mare deia, aneu, i de tant en tant senties a dir als grans, vigileu que hi ha un escoltapets per aquí, que era jo, encara en soc. Ara per això, això ja no ho puc fer gaire, perquè ja començo a ser jo el gran. Els grans ja comencen a no ser-hi. Quan vaig saber que aquest any era l'any del rector de Vallfogona, de seguida me'n vaig anar a veure el meu pare. Jo, del rector de Vallfogona, coses ja les sabia sentides, tot ple. En aquestes converses dels grans, en aquestes trobades, per riure totes elles. Però, malgrat tot, vaig pensar en ell, li farà il·lusió, i li vaig dir, papa, que aquest any és l'any del rector de Vallfogona. Diu, ui, si en sé de coses del rector de Vallfogona, el teu avi ja me les explicava i tothom les sap. Ja ho sé, papa, però aquest any se celebra els 400 anys de la seva mort. I aleshores va fer una cara com... Perquè el meu pare ja... Jo sóc gran, el meu pare molt més, esclar. Ja comença a oblidar-se més que jo de les coses. I aleshores va fer cara com de dir, ah, el rector... O sigui, que va néixer. Dic, ah, sí, em va dir ell. És veritat, sí, ell ja ho sabia, que el rector de Vallfogona, a més de ser protagonista de ple de coses que s'explicaven, a més havia estat poeta. Poesia d'ell, el meu pare no n'havia llegit mai, però ja sabia que havia existit. Però em va dir, el teu avi en sabia un munt de coses del rector. I es pensava... com a cosa curiosa em va dir, i es pensava, i n'estava del tot cert, que no havia existit mai, i de sempre que se n'havia parlat. I aleshores, a través d'aquest any, jo he anat averiguant que és una cosa ben certa. El rector de Vallfogona, aquesta dita que us he dit al començament de si vols mentir digues el que sents a dir, se li aplica perfectíssimament, perquè és un home que al llarg dels segles, d'aquests 400 anys que fa que es va morir, doncs jo, per el que estic veient, va ser més conegut per tot el que es deia d'ell que no pas per la seva obra, per el que ell va fer. Jo estic segur que de tot el que deien d'ell,
La meitat, de, bé, la meitat. Ni la meitat de les coses són certes. I justament com que aquest any és un any doncs, que es llegeixen moltes poesies i coses d'ell, doncs justament jo avui en aquí no en llegiré cap, ni en recitaré cap. Però us vinc a dir tot el que en el meu poble se sentia dir del rector de Vallfogona, que pobre home, potser sí que alguna d'aquestes coses és certa, no ho sé, però va omplir l'imaginari col·lectiu de tots els catalans durant més de 400, no, més no, durant 400 anys. Bé, una mica menys. Ho dic perquè a les generacions que venen al darrere els hi dius, sabeu qui era el rector de Vallfogona? I directament et diuen què, eh? Ara ja no es porta. Però a tots plegats suposo que ens sona, potser perquè sou d'aquí. No ho sé si sou d'aquí tots plegats, eh? El meu avi, en el meu pare, i el meu pare en a mi, m'explicava que el rector de Vallfogona va venir enviat en aquí, va venir aquí, a Vallfogona, enviat pel bisbe de Vic. I el bisbe de Vic li va dir, escolti, mossèn, a la que arribi a Vallfogona ha de fer una gran feinada. Diu, per què? Diu, perquè ha de fer dimissa, com sempre. Vull dir, no. Sí, sí, però té una feina encomanada, especialment per mi. Perquè fa molt de temps, fa, bé, molt, no ho sé, no massa, però fa temps que la gent ja no hi va gaire a missa a Vallfogona perquè no tenen rector. Fa temps que no tenen rector. I com que el rector era el que vigilava qui venia i qui no venia, doncs com que no hi havia una mirada fiscalitzadora de l'assistència a missa, vet aquí que la gent ha deixat d'anar-hi. De manera que, senyor rector, vostè ha de ser el que ha de fer tornar a tothom a la missa els diumenges, com a mínim. Bé, i el senyor rector va arribar aquí, a Vallfogona, amb aquest encàrrec exprés del bisbe. Me caso amb l'olla. El segon diumenge, el segon, ja tenia la parròquia plena, plena, plena a vessar. Gent d'aquí de Vallfogona, i algú deia, mira, no sé on, per què? Perquè n'havien sentit a parlar, i només en una setmana, eh? De com deia la missa el senyor rector d'aquí de Vallfogona. Mossèn Francesc Vicent Garcia. Bé, el rector. I vet aquí que l'església era plena perquè tothom volia veure com la de... A veure, la missa deien el mateix tots els rectors, perquè la missa és la missa, era la missa. Però la deia d'una manera, aquell rector, i no és pas que fos, no... Quan va arribar, és, bueno, no és que fos molt gran, era jove, bé, tenia una manera de moure's, i aquesta era, aquest va ser el motiu pel qual tothom va omplir l'església el segon diumenge. Tenia una manera de fer que tothom la volia veure, i això passava just a l'hora de consagrar. En aquell temps, fa més de 400 anys, això sí, vet aquí que es consagrava, esclar, mirant cap a l'altar. Mirant cap a l'altar, consagraven, feien tot allò que havien de fer, deien les homilies, el sermó, que no sé què, no sé quantos, i aleshores el rector se girava i consagrava. I quan consagrava era quan tothom, aquell segon diumenge, i els que van venir després, deien, mira, mira, ara, i tothom se'l mirava, en casa amb l'olla. Tot començava amb la mà dreta. Continuava amb el cap i continuava amb la mà esquerra. I tothom deia que, a més, bé, ara, és que no m'ho sé explicar, però ara ho veureu, eh? Jo us ho ensenyo. Pobre rector, va ser més criticat, i sense motiu, eh? Perquè després ve prou que es va veure que era sense motiu. El senyor rector, ja us dic, se girava així d'esquena, aixecava els dos braços en l'aire per consagrar, deia tot allò que havia de dir, perquè jo, que sóc un gran pecador, no hi vaig gaire a missa i no sé ben bé què s'hi diu, eh? I començava amb la mà dreta, així s'aixecava la mà dreta, i ara ho farà, ara ho diré, i que sí, i ho feia. La mà dreta li tenia un caient, clac. I després el cap també un caient així, cap a l'altra banda. I després aleshores la mà esquerra també l'altre caient. I anava movent-se. I molta gent estava segura, deien, segur que sota de la sotana aquell culet també se li mou així. La gent, que en som de mals pensats, la gent, sobretot en els pobles més petits. I la gent va començar-lo a criticar. Però aquest rector que ens ha enviat, el senyor bisbe que ens ha enviat, que això no pot ser. Que això no és un rector ni res, això és, calla, no diguis tu el que és, perquè a més a més tu què saps, i tu què saps, que és que no diu bé la missa. Deien molts, sí que la diu bé la missa, i doncs si diu bé la missa, per què t'emboliques, deixa-la estar i vés fent el que... Tu fes el que diu el rector que hagis de fer.
no facis el que diu el que fa el rector, no ho hem de fer, només el que diu, eh? I això és una dita que també funciona durant molts anys. Bé, la qüestió és que la gent s'anava aguantant les ganes de queixar-se al senyor bisbe, però n'anàvem parlant, i els diumenges això sí, i venia de gent de lluny, eh? A veure el senyor rector com deia la missa. Bé, la qüestió és que hi va haver una dona, jovenassa, eh? Bé, una dona ja casada, no feia gaire que s'havia casat, s'estimava molt amb el seu marit, no tenia fills encara, i aquesta dona jovenassa, bé, era d'allò... era generosa. Sí, amb tot, eh? A la vista ho era, de generosa, i era generosa i després amb tot plegat, i és que era d'aquelles que tenia per donar i vendre, no havia venut mai res, que quedi clar, eh? Però ho tenia. No havia venut mai res perquè no volia. Perquè no volia, eh? Perquè ella, en el seu marit, que se l'estimava molt, li donava tot el que el marit li demanava. Però mai de la vida el marit li va acabar tot el que ella tenia. I aleshores ella pensava, el marit m'ho demana, jo li dono. I si quan ella em diu prou, me'n sobra, doncs el que em sobra deu ser ben meu. Eh? I de lo que és ben meu jo em faré el que vulgui. I mira, va decidir que provaria a veure, a gastar allò que li sobrava, que el marit no li gastava, provaria a veure de fer-ho servir amb el senyor rector, a veure de quin peu calçava el senyor rector. A veure si m'entens, eh, que m'entens? Eh? Doncs bé, això ho va començar a provar de fer. De llonses va ser per Nadal, sí, passat, no, passat Reis, va ser passat Reis, que es va començar a confessar, va durar poc, perquè de seguida va entrar a matar. Passat Reis es va començar a confessar i escolta aquella dona, confessava tots els pecats haguts i per haver, no, els primers que a ella li semblava que havia fet, eh? Però el senyor rector, doncs, sí, esclar, la dispensava, la perdonava, però ella ja notava que tampoc no eren tan grossos, i aleshores va posar-hi imaginació. I després d'imaginació, el tercer dia hi va posar les ganes. Primer es va imaginar pecats més grossos i després es va posar-hi les ganes de que té ella... I si féssim això? I sí. I amb els... bueno, és igual, deixem-ho córrer. De llonses, la qüestió és que el senyor rector, al cap de 5 dies, estava esparverat. A dintre del confessionari estava vermell com un... picot, com un pebrot, eh? de vergonya que dels pecats que li confessava aquella dona, i ego te absolva in nomine patris, Ramona es deia. Diu, sí, per aquí n'hi ha alguna de Ramona, no? És que m'ha semblat sentir-ho, però no és una cosa que el nom suporti, eh? Per favor, eh? Bé, la qüestió és que, Ramona, per favor, no tornis a pecar. Diu, no, mossèn, però esclar, jo no puc viure en pecat, de manera que vinga a confessar-me. Diu, no, torna, però vigila. El senyor rector, tot plegat, l'anava encenent, perquè el senyor rector, afició, aquella afició que tenia aquella dona, ell també li tenia, eh? Però esclar, era conscient que havia promès no tastar-ho tot allò. Si li portaven aquell d'orella, això no sé com dir-t'ho. Bueno, la qüestió és que ella ho va veure tan clar, tan madur, que al cap de pocs dies va pensar, ara ja pots entrar a matar, ara ja pots provar-ho. I per Sant Antoni, així és el gener, el 17 de gener, Sant Antoni Abat, per la beneïda, doncs ella, era diumenge, per cert, aleshores ella va pensar, ja veuràs, divendres mateix, sortint de confessar, que confessava després del rosari, així a la tarda, sortint de confessar, aleshores ella se'n va anar de dret a la cantonada de l'església, que ell sortia per anar cap a la rectoria, més tard, i ella allà es va esperar. Poca claror hi havia pel gener, cap al tard, de llonses, i amb aquestes que quan el va veure sortir de l'església es va esperar allà, quiet, allà. Ell aquí tan allà, i li va passar el rector pel davant, que li va fer un breu susto. Diu, mossèn, diu, ai, què passa? Ramona, que has tornat a pecar. Diu, no, senyor rector, no, no he tornat a pecar, però és que com que peco molt, sense voler, he pensat que vostè em podria ajudar. Diu, com, vols que t'ajudi? Diu, sí, és que a veure si podria venir a casa. Diu, què fer? Diu, per ajudar-me. Per què? Diu, per guardar el sant a l'armari. I ell va pensar, el sant a l'armari voldria més que el tingués amb una peana sempre present, aquesta dona. Home, que no se'n descuidi. I amb aquesta, esclar, tampoc és cosa de dir-li que ets una pecadora, que no sé què. No, sí, ja vindré, però escolta, que demà, ara no, demà és dissabte, no puc. I diumenge fem la... dilluns puc venir.
Diu, sí, sí, dilluns vinc. I a quina hora et va bé? Diu, miri, si vol, ben dinat abans del rosari. Diu, va, doncs ja vindré a aquella hora. Diu, el meu marit no hi serà. Bueno, doncs ja tornaré. Diu, no, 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 ja m'està bé, vingui, vostè vingui, I aleshores el rector li va dir, el teu marit no t'ajuda, no et pot ajudar, tan gros és el sant. Diu, no, no és qüestió de la vida del sant. És que he pensat que com que vostè és mossèn, amb cosa de sant s'entendrà més que en Ramon, el seu marit. Diu, va, va, ja sé, va, ja, ja vindré. I vet aquí que el dilluns, havent dinar, vet aquí que ell va trucar a la porta d'aquesta tal Ramona. I la tal Ramona ho va obrir. I quan va obrir la tal Ramona, el senyor rector, mare de Déu Santíssima, ja va veure que la cosa no anava cap allà on havia d'anar. Perquè el senyor rector va veure que la Ramona tapada hi estava. I anava de tapada. Molt. Massa. Perquè anava tota tapada, així, amb una mena de llençol negre, un cobrellit, que sé jo el que era, així, que es tapava. Només se li veia la cara, es veia que tenia la roba agafada així i tot li arrossegava, que es veia que allò era un llençol, o un cobrellit, que sé jo. I vet aquí que el senyor rector ja no va entrar, va fer un pas enrere i va dir, Ramona, vols dir que és hora ara de venir? Diu, sí, senyor rector, que hem quedat ara. Diu, sí, Ramona, però és que, filla, és que vols dir, bé, si vols tornar... No, senyor rector, que l'estava esperant. Entri, entri, senyor rector, entri, senyor rector. Bueno, va, doncs entra. I va entrar el senyor rector i la va veure així, d'aquella manera. I vols dir, sí, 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 pugi, pugi, que el sant i l'armari són aquí dalt, aquí dalt. Pugi a la primera habitació, va dreta, passi vostè davant. I el rector va passar davant, I d'allò on s'és, mira, posa per cas que aquí... Bueno, això fos l'entrada de l'habitació, El senyor rector, a darrere tenia la Ramona, que era més o menys de la mateixa alçada que ell, I el senyor rector no va acabar d'entrar a l'habitació, no hi va acabar d'entrar. Va fer així i es va quedar a l'àmbit de la porta perquè va veure que aquella era l'habitació de matrimoni i no hi havia ni cap sant ni cap armari. Es va quedar aturat allà. No mal pensava, perquè era innocent. Llavors, era innocent el senyor rector, I vet aquí que es va quedar aturat i va dir, ai, Ramona, es va girar, Bueno, ara, perquè no em giri jo ara del tot, Estava així i diu, ai, Ramona. I quan va veure la Ramona, vet aquí que no la Ramona li havia relliscat aquell cobrellit que tenia. I era pel gener i no duia res més aquella noia. Clar, estava que seva, anava com volia, I veig aquí que no duia res més, i aleshores el senyor rector, veient el que veia, va pensar, no ho has de mirar, això, tu, I va aixecar el cap així en l'aire perquè la mirada dels ulls li anaven avall, perquè, perquè només li veies... La qüestió, ai, Ramona, que t'ha caigut el llençol, diu, sí, no s'amoïni, entri, entri, no, que no puc pas entrar aquí, per què no, senyor rector? Perquè aquí no hi ha ni cap sant ni cap armari, diu que sí, que sí, que sí, que sí, bueno, armari no hi és. Hi havia un llit de matí, una cadira de boba que feia de tauleta de nit i una calaixera. I prou, tant que ni sant ni armari, no hi havia. I amb aquestes que ella li va dir, bueno, d'armari no, que no hi és, però el sant sí. I el senyor rector, així, com que ella el va anar empenyent, ja havia fet una passa dintre de l'habitació, I la tal Ramona li va dir, sí, el sant sí que hi és, doncs un test, el sant. I la senyora, la Ramona aquesta li va ensenyar, bueno, li va ensenyar, li va dir, miri, el sant és aquí, amb la mà, que t'ha clar. Aquella dona li va tocar el sant. En aquell senyor rector mai ningú li havia tocat el sant. Aquell senyor rector mai se li havia despertat el sant amb tanta rapidesa. I vet aquí que el senyor rector en allà va fer un gall. Ai, sí. I vet aquí que ella li va dir, entri, senyor rector, entri, que li ensenyaré a guardar el sant a l'armari. Jo em penso que també és aplaudit perquè, mira, de no haver-ho fet mai i que mai et toquessin el sant, Déu-n'hi-do el bé que els hi va anar. Però aquell senyor rector, aquest senyor rector, era un home d'estudis i sabia que les coses no s'aprenen a la primera. Encara que de casualitat te'n surtin, sap que s'ha d'insistir. I aleshores el senyor rector, molt didàctic, ell molt estudiós, va dir, escolta, Ramona, mira que això jo penso que s'hauria de millorar perquè a la primera no surt mai res bé. Diu, Déu-n'hi-do, va dir ell. No. Què et sembla si tornés algun altre dia? Diu, senyor rector, en aquesta hora pot tornar el dia que vulgui, perquè en Ramon allà té una feinada a l'hort, diu, i què? Res, vostè no s'amoïni, vingui a l'hora que vulgui. I a l'hora que va voler sempre la mateixa,
El dia que va voler, el senyor rector hi va anar. I anava, i anava, i anava. I amb les altres, bueno, escolta, varen arribar. Ell en sabia molt, ella, eh? I ell era un bon alumne. Em va aprendre molt, em va aprendre molt. I vet aquí que amb el temps estava tan content, que és que... Això de ser cristià hem de tenir la culpa a sobre perquè si no ens va malament. Sí, perquè vet aquí que va arribar Setmana Santa i per la Setmana Santa es va descobrir tot plegat. Sabeu per què? Perquè hi havia massa alegria. Es veu que algú va veure que el senyor rector per la Setmana Santa tots els oficis que feia, tots els feia amb un somriure d'orella a orella. I per Setmana Santa van matar nostre senyor Jesucrist, que el van penjar a la creu. I és clar, una cosa és celebrar-ho a l'església, però l'altra cosa és celebrar-ho a la cara. M'entens? Amb aquell somriure. Es veu que algú això ho va notar, eh? I sobretot va notar que cada aquell somriure sempre el feia més intens quan se girava cap allà i mirava la tal Ramona. Aleshores algú s'ho van sumar, que feia temps que s'ho ensumaven, i varen enviar una carta al senyor bisbe, i el bisbe va cridar a l'arrabato en el senyor rector d'aquí de Vallfogona. I el de Vallfogona ja veus que se'n va anar cap a Vic, perquè en aquell temps això era bisbat. Ara no sé d'on és bisbat, d'on sou bisbat aquí? De Tarragona. Bueno, llavors era de Vic, eh? Però fa molt. Bueno, no sé si és més maco. Bueno, és igual, el que t'ho escrivi. I aquell senyor rector li va dir, Ramona, m'ha escrit el bisbe i me n'he d'anar a Vic perquè m'ha crida i segurament és per felicitar-me perquè l'església continuava cada diumenge plena, eh? Perquè ell, escolta, no s'havia fixat perquè s'omplia i anava fent el mateix que cada diumenge. I vet aquí que se'n va anar cap allà tot content i cofoi a veure en el senyor bisbe, i com va entrar en allà en el despatx del senyor bisbe, de seguida se'n va adonar que allò no era per felicitar-lo, eh? Perquè el senyor bisbe, a veure, quan et parlen ja te n'adones. El bisbe li va dir, segui! Cony, ai, cony, no. Llavors, no sé el que va dir ell. Bueno, va seure, però ja va veure que la cosa anava amb maldades. I aleshores el bisbe li va aclarir, diu, miri que m'han dit que vostè fa això, allò i l'altre amb una tal Ramona que la va confessar a casa seva. Diu, oh, però és que ella m'ho demana. Diu, ja m'ho pensava que em diria això vostè. Mal fet! Pensi que el sexe és una cosa que per nosaltres no és beneïda, perquè vam prometre no de llonses, no fer-la servir, ni ensumar-la, ni acostar-nos-hi. Oh, però és que ho demana, que era molt pecadora, i vostè si tot... Bé, no és igual. La qüestió és que varen estar parlant de tot això i el senyor bisbe ja va veure que el rector no tiraria enrere. Miri, sap què? Quedis aquí un parell de dies i d'aquí dos o tres dies torni i en tornarem a parlar. I depèn de com el vegi, se'n tornarà a la parròquia o no. Es quedaran aquí al seminari i ja en parlarem. Entesos? I aquell senyor, el senyor rector, va dir que se'n va anar. Tot, així, cap cor. Se'n va anar i va estar dos o tres dies així. No, no va estar dos o tres dies passejant per allà, per dir, no, rumiant i meditant. No, no va arribar dos o tres dies. L'endemà, a la tarda, no sé si hi havia mercat o no hi havia mercat, però hi havia una gentada grossa en aquell carrer ample pel qual el senyor rector passejava. I algú li va passar pel costat, el va tocar, allò que xoques, perquè hi havia un tros estret, eh? Que hi havia molts de carrers estrets allà a Vic, també. I es va girar a veure qui hi havia, allò que fas d'esma, qui has topat. Ah, minyons! Vet aquí que va veure una cara coneguda que es tapava amb una boina i que anava vestit de seglar. Era un seglar, però no era un seglar. Ja us imagineu qui era, no? El bisbe. Sí, senyor, t'ha tocat el cotxe. El bisbe. Era el bisbe. I vet aquí que el bisbe anava de seglar, no anava de bisbe, el bisbe de Vic, i s'anava tapant així, entre una bufanda que duia i una boina que s'anava tapant la cara. Coi, i el senyor rector de Vallfogona va pensar, què fa aquest, què fa? I el va anar seguint, va veure que el senyor bisbe s'amagava, semblava que s'amagava perquè anava vigilant, va entrar dintre d'una mena de cort cap a les afores, i de la cort al cap de poc va sortir al damunt d'una tartana, i aleshores el d'aquí, el senyor rector aquest nostre, vet aquí que li va anar al darrere. Com que la tartana tampoc corria gaire, ell li va anar al darrere, més aviat amagant-se, l'altre no mirava res enrere, només endavant, i va veure que s'aturava a la sortida de Vic amb una cruïlla que hi havia d'una entrada cap a un bosc, i l'altre es va aturar a vigilar. Allà hi havia una noia que l'esperava amb un cistell,
que semblava el, era el berenar, eh? Semblava el berenar, ho era, ho era. Eh? I amb aquestes que varen continuar cap a dintre del bosc. Escolta'm, el de Vallfogona no tenia altra cosa que fer que meditar, saps? I va meditar i seguir-los, a veure què coi passa aquí, eh? I va veure el que passava. Que aquella noia i el senyor bisbe varen aturar la tartana, varen baixar, i aquella noia duia en el cistell el berenar, perquè va treure les estovalles, les va estendre, i aleshores va posar les menges, tampoc tantes, perquè era el berenar per dos, de llonces al menjar allà, i quan ho va tenir repartit en allà, en aquelles estovalles, vet aquí que el senyor rector, ai, perdó, el senyor bisbe ja s'havia despullat. Oh. Així és... Això era passat Setmana Santa, que més... no és que fes calor, però ja feia bonança. I amb aquestes que el senyor bisbe s'havia despullat, i li va dir a aquella noia, noia, vine cap aquí. La va anar descordant, la va despullar, i quan ella també ja estava nua, li va dir, agenolla't aquí davant, i anem a beneir el que menjarem. I aleshores el doctor, ai, el doctor... El senyor rector d'aquí, per veure-ho tot ben bé què era el que passava, va pujar dalt d'un arbre. I des d'allà ho veia el mar de bé, i no era vist perquè les fulles ho tapaven tot. I quan la noia es baixa allà, allà al davant, vet aquí que el senyor bisbe va començar a aixecar, a poc, perquè mira, tampoc no hi havia pressa, va començar a aixecar aquest braç amb aquests dos dits. I aleshores el senyor bisbe va dir... In nomine Patrix et Filis et Spiritus Sanctis. I el de Vallfogona allà dalt de l'arbre va dir, amén. Esclar, això ho va sentir el senyor bisbe, va començar a vestir, i mentre es vestia anava dient, però qui hi ha per aquí, eh? I aleshores l'altre, des de dalt de l'altar, vet aquí que li va dir, sóc el seu company d'altar, que per una vegada que la va fotre a la missa li va quitar. I el bisbe de seguida va contestar, que no era res que era bisbe, era ràpid, Vet aquí que li va dir, estimat company de l'altar, entorneu-vos en el poble que la missa us han de tornar, i fot, refot, contrafot, no digueu res sobretot. I diuen que el de Vallfogona va venir aquí, i sí, que el bisbe va tornar alguna vegada, però d'això no en varen parlar mai més. Diuen, però ja us he dit al començament, si voleu mentir, digueu el que sentiu a dir. I jo d'això certesa no em puc dir, no em puc donar, però el que sí us puc dir és que a mi m'ha arribat, i que en el meu pare també, i en el meu avi també, i sempre amb el nom del rector de Vallfogona, vés a saber si és veritat o no. Però, com que veig que ningú se'n va, us explicaré, aquest escoltapets que sóc jo, us explicarà el que continuava sentint del rector de Vallfogona. Perquè alguna vegada continuaven parlant-ne i deien que el rector de Vallfogona, vet aquí, que és clar, com que havia vist que això d'anar a confessar alguna feligresa a casa seva funcionava, a veure, que era agradable, però feligresa sobretot, per començar, vet aquí que va pensar, mira, saps què? Ho van a dir en el confessionari a totes les dones que a ell li semblava de dir-los. I totes les que els hi van semblar varen dir, sí, sí, ja pot venir. I a les que els hi va semblar que no, li varen dir, no vingui pas. I aleshores el senyor rector va estar durant una colla d'anys, diuen, això és el que jo he sentit a dir, anant a confessar a la gent. I això li va durar 7 o 8 anys ben bé li va durar, i vet aquí que això se li va acabar amb una tal fina que hi havia aquí. Amb una tal fina, perquè el senyor rector, esclar, en previsió de tot plegat, de no trobar-se així de fumut, amb cap sorpresa, en previsió d'això, cada vegada que entrava, que trucava a la casa d'algunes d'aquelles feligreses, i tenia una contrasenya per saber si el marit hi era o no hi era. Ell trucava a la porta i segons el que ell deia, deia l'altre, i segons el que l'altre deia, sabia això, si el marit hi era o no hi era. I amb aquesta tal fina, que va ser l'última vegada que això ho va fer, aleshores va canviar de vici, perquè això del sexe és un vici quan no ho tens beneït. Vet aquí que amb aquesta tal fina, ell tenia la contrasenya que ell trucava a la porta, la fina obria, ell deia, hola fina, diu, hola senyor rector, i deia, hola fina, xiques, i aleshores la fina li contestava, si el marit hi era, la fina contestava.
estava Jaques, senyor rector, i el senyor rector se n'anava. Però si el marit no hi era, la Fina contestava Jiques. Quan el rector li deia Jiques, ah, noi, escolta, tothom s'espavila a la seva de manera, eh? I vet aquí que al cap de molts dies, de moltes vegades que el marit, sent a casa, sentia que el senyor rector arribava, trucava i deia hola, Fina, Jiques, i que la Fina li contestava Jaques i el rector se n'anava, al cap de moltes vegades de passar això, us dic, que el marit, escolta, li va pujar la mosca a l'orella o al front, no sé pas on li va pujar la mosca, i li va dir, escolta, Fina, què passa amb aquest senyor rector que ve a dir oh, Jiques i tu li dius Jaques? I ella, conscient que la millor defensa és un bon atac, ella va posar-se així ben enrabenada i li va dir no sé què passa i en mi també em té sorpresa, perquè d'aquest senyor rector se n'ha sentit dir coses de més altes que un campanar. I jo no vull res que ningú me'l pensi. De manera que si em ve a dir Jiques, jo li dic Jaques i que se'n vagi. No t'ho sembla? I en Pere, que es deia Pere, va dir, sí, sí, dona, sí, sí, sí. Qualsevol li diu que no, i és que més a més era veritat, eh? Però escolta'm, en Pere, ja estava bé el que feia la seva dona, però és que no, eh? En Pere era pastor, i de tant en tant, bé, tenia, bé, pastor, feia de tot, ple de coses, eh? I tenia uns quants de llonces vedells, a casa seva, eh? I va dir aquí que un dia li diu a la seva dona, diu, mira, Fina, que m'he d'anar uns quants dies a fira, amb una fira a comprar altre bestiar, i que estaré dues nits fora. Diu, oh, quin greu. Diu, ja m'ho penso. Però sí, estaré dues nits fora, eh? I me'n vaig demà a mig matí. Diu, sí que te'n vas tard. Diu, sí, perquè... És igual, me'n vaig a aquella hora. Molt bé, en Pere se'n va anar a aquella hora, a mig matí. Però, esclar, no se'n va anar a aquella fira. En Pere se'n va anar al capdavall del carrer, que hi havia una figuera. Feia bon temps, la figuera hi era tota plena de fulles, i si puges a dalt d'un arbre que està ple de fulles no se't veu, i en canvi tu pots mirar. I des d'aquella figuera ell veia tot el carrer de casa seva, i veia al capdamunt del carrer que era per allà on te solia venir el senyor rector. I va pensar, tu espera't aquí, perquè el senyor rector continuava amb la mateixa hora, la seva hora, el rector era ben dinat. Oi? A la que t'acostumes, doncs és l'hora. A mi ben dinat no em busquis, però sí. Però no em busquis per això, vull dir, eh? Però és igual, la qüestió és que parlem del rector. Aquell home, aquell marit, era dalt de la figuera esperant-se que vingués el rector i, efectivament, ben tombat així l'hora de dinar, ben dinat, i ja el va veure enfilar algú, si sí, era el senyor rector que venia. Mira, el senyor rector, puntual, eh? Com un clau. Ara s'aturarà davant de casa i el senyor rector es va aturar davant de casa. Ara trucarà a la porta i el senyor rector va trucar a la porta. Ara la Fina obrirà, la Fina va obrir la porta. Ara el senyor rector li dirà, hola, Fina, Jiques. Eh? I el senyor rector, hola, Fina, Jiques. I la Fina li dirà, Jaques, senyor rector. I la Fina va i li diu, Jiques, senyor rector. Me caso amb l'olla. Aquell home dalt de la figuera no sabia què fer. No sabia què fer. I com va veure que el senyor rector, després de que la dona li digui Jiques, en lloc de Jaques, entrava dintre de la casa. Aleshores el senyor rector, ai, que dic, el marit va baixar corrents i se'n va anar cap a la casa. Ja sabeu que en aquell temps els panys de les cases, sí, tots claus per tot arreu, però de pam, eh? I va pensar, ara, no obris, perquè va tancar les portes grosses que no eren normal que ho fes. No obris, no. I en lloc d'entrar per allà, perquè per poder-lo sorprendre, va entrar per darrere de la casa, perquè hi havia la corda, amb aquells 7 o 8 vedells que tenia, eh? I amb aquestes que van entrar, els vedells no van dir res perquè el coneixien. I el marit, tot ultratjat a la seva manera, tement lo pitjor, que va ser lo pitjor, eh? Aleshores va pujar dalt a l'habitació. I mentre pujava a l'escala sentia gic. Era el soroll que feien les molles del llit en aquell moment, en aquelles molles, els banyons del llit, les fustes del llit. Bé, és igual. Vet aquí que el senyor marit va obrir la porta d'una enrevelada i en allà va veure, en el llit, la seva dona nua, tal com havia nascut, i tal com havia nascut també el mossèn, el senyor rector d'aquí de Vallfogona, al damunt d'aquella dona. Amb el cop de porta, tots dos se'n varen adonar, varen aixecar el cap, el rector va caure cap a l'altra banda, d'allà on tenia la roba, vull dir que allà no tenia res, i el senyor rector es tapava a la seva manera les vergonyes, i aquell home se'n va anar de dret cap al senyor rector. No li va fumar cap mandau, senzillament li va agafar
agafar, el va enjampar per l'orella i l'anava arrossegant i arrossegant i arrossegant i el va arrossegar per l'orella de tal manera, l'agafava de l'orella, que el rector, perquè no li arrenquessin l'orella, diuen que es va haver d'agafar en aquell braç, perquè, escolta, li hagués arrencat l'orella i no podia fer altra cosa que deixar-se arrossegar escales avall, el va portar fins a la cort i allà a la cort, en el rector, el va lligar amb una columna que hi havia al mig de la cort, eh? I aquell home, abans de pujar dalt a parlar amb la dona, que es va sentir, que parlava ple d'estona, vet aquí que aquell home va deslligar tots els vedells. I els vedells, quan els deslligaven, se n'anaven cap a la porta perquè era per anar a pasturar una mica. Ah, amigo, aquella porta era tancada. Aquells vedells en allà a la porta, vinga, pilonar-se, ara l'un, ara l'altre, ara l'altre, perquè volien sortir, i no podien sortir. El senyor rector allà pensant, ai, què, crides perquè vingui el veïnat? No, esclar. Ei, estava patint i no sabia ser què fer, estava nu, lligat en aquella columna, eh? I aleshores va veure, se'n va adonar que aquells vedells empenyien, però que el més petit de tots d'aquells vedells, no! Com que estava tipifar d'empenya i que com que era el més petit no el deixaven passar davant de la porta, aquella bèstia va tirar enrere, van ensumant el terra i de llonces i aleshores van sumar uns quatre brins de palla que hi havia per allà a terra i uns altres quatre així més a la vora del rector i quan va anar cap a la vora del rector aleshores van sumar una cosa que li va interessar una miqueta més. Eh? Era una cosa que el senyor rector tenia una miqueta traçada, que eren els peus. Eh? I aquella flaire que desprenien els peus, vet aquí que en el de llonses, en el vedell, hi varen interessar. I aquella bèstia sembla una mentida com tenen la llengua els vedells, eh? Sembla mentida, eh? Que sembla grossa, doncs pot arribar a ser molt fina. Ai, és punyetera, perquè és, de fet és com la nostra, eh? Per sobre és aspre i per sota és fina. Deu ser aspre per recollir l'herba, per estirar-la. La qüestió és que ho és. Aquell vedell va començar a llepar-li els dits dels peus i tots els peus en el senyor rector. Escolta, que el va deixar, els ulls de poll no els hi va treure perquè són fondos, però les durícies, totes, els hi va deixar els peus al dia. Bueno, i aquella bèstia, i aquell senyor rector, més ben dit, ja tenia la llengua vermella i una mica inflada de mossegar-se-la per no cridar, i no podia ni donar-li cap cosa a aquella bèstia perquè estava lligat de peus també, i aleshores aquella bèstia, quan va veure que d'allà no entraia res perquè ja els tenia al dia, aquella bèstia se'n va anar dels peus. I se'n va anar dels peus i va venir així cap a un costat. Va venir cap a un costat i aleshores se n'anava cap allà darrere, però no va anar cap allà darrere. Perquè quan va passar per aquí al costat va notar la flaire d'un altre racó del senyor rector, que es veu que també el tenia traçat, que era la xella. Aquella bèstia era petita, sí, fa, que no sé què t'esperaves tu ara, Ja hi arribarem, ja. Però no, en la xella s'hi van acostant i com que era baixet aquell vedell, que era el petit, no hi arribava, anava estirant la llengua, no hi arribava, i el senyor rector diu, mira, em sap greu, però té. I li va fer un gran cop de colze així al morro. I aquella bèstia se'n va anar d'allà. I va venir aquí davant. I d'aquí davant, com que no podia tirar amunt, va tirar una miqueta avall i aleshores va trobar el melic, ple de borró de la samarreta o què sé jo, es va entretenir una miqueta i vet aquí que aleshores va anar tirant més avall perquè també ho tenia traçat. I en allà el vedell va dir, oi, va pensar, ara trauré faves d'olla? Perquè li va recordar directament a sa mare, eh? I va pensar, d'aquí en trauré una mica de cosa. I el vedell, escolta'm, em vestia com amb sa mare, perquè amb una vaca, si fas, es veu que aleshores, si embesteixes, surt. Ah, no, en el senyor rector no. I com més embestia per treure'n, i com més xuclava amb aquella llengua, prensil, allò que és amb la paper d'estassa, de lija, què sé jo, com més ho feia, menys en trobava. I, bueno, res, que el vedell se'n va haver d'anar, tipifar de xuclar i de no treure'n res. Les bèsties no parlen entre elles. I vet aquí que després d'aquell vedell en va venir un altre, i un altre, i un altre. I com que el capdavall ja només era un punt aquest d'aquí, el més central, el que encara no estava prou al dia, els altres no flairaven, tots anaven de dret en aquest punt. Bueno, l'últim vedell, després d'encetar-li totes les parts amb aquella llengua tan resposa, aquell encara va mortificar més. Perquè amb aquella llengua que es pot arribar a fer molt fina, molt fina, molt fina, molt fina, aquell vedell també li va anar pel darrere, m'entens? I el senyor rector, és que ja estava desesperat. I quan els vedells estaven tips i farts i ja eren tots escampats per allà, que ningú, cap d'ells se li acostava, va veure que s'obria la porta.
Ai, mama. I no, no era el marit, era la dona, que tapada, que sé jo, i amb una cara vermella inflada de parlar amb el marit, va venir corrents i el va deslligar i diu, ai, senyor rector, ai, mossèn, ai, senyor rector, diu, què, que és fora el teu marit? Diu, sí, és fora el meu marit. I el va anar deslligant, i diu, i pugi, pugi, anem a dalt a fer xiques-jaques. I el senyor rector, en allà mateix ho va acabar, diu, no, mai més ni xiques ni jaques. I digue-li del teu marit que si vol mantenir vedells, que es compri vaques. I expliquen i diuen que aquest va ser el fet, el moment en què el senyor rector va decidir que allò del sexe per ell era una cosa no beneïda. I precisament perquè no era beneïda, resulta que era un vici. Oh, noi! Quan una cosa no és beneïda, és vici. I els vicis costa de treure, i ell era conscient que se l'havia de treure, aquell vici. I ho va aconseguir, se'l va treure, aquell vici. Algú ha hagut de deixar algun vici? El tabac és un vici. Algú ha hagut de deixar el tabac? Encara m'ho fareu creure que ningú. Qui ha dit que sí? Jo. Així m'agrada, valenta. Doncs sí. I que t'ha costat molt? Sí. Sí, ha costat molt. El secret de treure't vicis és agafar-ne un altre. No, però que sigui més fluix. I així anar fent fins que al capdavall ja no n'agafes cap. El senyor rector va treure's aquest vici del sexe, que per ell era un vici, noi, una mica sense adonar-se'n. En va adquirir un altre de vici, això sí, però sense adonar-se'n va treure aquest vici. Perquè el senyor rector, com que no sabia què fer ben dinat, perquè ja feia molts anys, que tenia una activitat intensa ben dinat, no sabia què fer, i la becaina no li venia, i aleshores va agafar la tartana, i diguent-hi a la majordona que no s'amoïnés, que ell ja no tornaria aquí, sinó que tornaria directament a l'hora del rosari cap a l'església. I va començar a agafar aquest costum, agafava la tartana, i ara se n'anava cap a aquella casa de pagès, ara cap a l'altra, que sempre totes les cases que fora poble per fer-ne un de tros més. I escolta'm, a totes les cases aquelles era ben rebut. Era ben rebut perquè és que era un home que no es complicava la vida, potser perquè ja hi entenia, ja sabia que el pa que s'hi donava. Però la qüestió és que per tot el convidaven el que fos, a l'hora que fos. Sí que era ben dinat, encara no era ni l'hora de berenar, però el rector el convidaven a un trago, una cosa i l'altra, i al capdavall el rector, veient l'èxit que tenia, cada vegada que anava a una casa, ja hi va anar de vegades a dinar i tot, i anava, i escolta, s'ho fotia tot. I com que no tenia altre desgast, doncs mira, va pensar, i sí, i nena, al cap d'un any, saps quina vella feia aquest senyor rector? Al cap, després es va tornar a primar, però és que al cap d'un any el senyor rector feia un embolum que no era el senyor rector, era el senyor rector. Gras, gras, grossíssim. I era tan gras i grossíssim, i com a persona intel·ligent era una persona pràctica, que escolta, ell continuava anant per totes les cases, i quan que entre una casa i una altra, així enmig del camp, el bosc, el que fos, si alguna vegada li valia algun flato, si m'entens, alguna pressió per davant o per darrere, aleshores l'home, conscient del seu envolum, escolta'm, haver-se de jupir, d'anar darrere de les bardisses, aixecar totes aquelles cortines que era la sotana, haver de baixar els pantalons i els calçotets, allò li anava molt malament. Va decidir que la sotana ho tapava tot, tot el que hi havia a sota. Va decidir que no portaria més pantalons ni calçotets. I sí, anava la mar de bé i ningú deia res. Què havia de dir la gent si el veien tapat fins als peus? Com aquell que diu, no. L'única que sabia que el rector no anava amb pantalons i calçotets era la majordona. Perquè, esclar, no li rentava res. Senyor rector, què vols? No, que jo sé que vostè va com va, ja m'imagino per què. Perquè tot és més fàcil, però, senyor rector, aquí la malvista seré jo. Diu, què vols dir que seràs tu? La malvista seré jo, perquè sóc el que l'ha de convollar, que li renta la roba, i la roba no li rento. Oh, per què no me la rento? Per què no me la porta per rentar? Ni pantalons ni calçotets, que ja fa mesos que no. I ja ho sé, vostè a mi no m'enganya. Ja sé per què és, ja. Diu, no me'l penso. Jo no me'l penso. Però la qüestió és que vostè va sense pantalons i calçotets. I si algun dia cau, la gent se'm queixarà a mi, perquè si l'han d'ajudar a aixecar, veuran tal com va, i les vergonyes les passaré jo. Les seves vergonyes
vostè l'ensenyarà, però jo la passaré la vergonya. Deixa'm estar. I amb aquest deixa'm estar va anar passant tot l'estiu i bona part de la tardor, i just abans de Nadal, després de que la majordona li digués cada dissabte que se n'anava a de llonces a mercat, que li digués que es comprés els pantalons i uns calçotets, vet aquí que se'n va recordar. Senyor rector, en Nadal em sembla que era dimecres. No, dijous, la nit de Nadal era dimecres. I aleshores ell dissabte se'n va anar cap a mercat, no sé on va anar, però no sé on anaven a mercat fa 400 anys aquí. La qüestió és que se'n va anar cap a mercat i abans de sortir de casa la majordona li va tornar a dir: senyor rector, compris alguna cosa per sota, que ara vindrà el fred, i el fred negre, que ja sap que això ho crema tot. Encara que només sigui uns calçotets, compris els llars fins a turmell. I el senyor Barba... Si no se'ls comprava era perquè no se'n recordava, perquè malícia no en tenia, memòria tampoc no massa. La qüestió és que aquell dia se'n va recordar. Va anar allà on hi havia el mercat, que no sigui un poble és aquell, perquè no... La qüestió, i dic que era dissabte perquè Arenys, i això ho explicaven Arenys en el meu poble, Arenys, el mercat és dissabte, per això ho devien dir, no sé quin dia era. La qüestió és que va anar al mercat, i en allà al mercat, quan ja se n'entornava, que estava dalt del tartan, allà al damunt, aleshores va veure que en allà a terra hi havia una parada, algú tenia roba per vendre, i també hi havia uns calçotets llargs, i va pensar: calla! Ara la Salvadora es deia... No, com se deia aquella majordona? Em sembla que es deia Salvadora. Però és igual, no sé com se deia. La qüestió és que va pensar: la majordona m'ha demanat això i ara ja tino. També és mala idea no comprar-ho ara que hi has pensat. I se'n va anar cap allà. Escolti... No, era un home. Escolti, bon home, no tindria pas uns calçotets de la meva mida. Què? Sí. Sí, vale. Doncs en vull uns. No, vale, no. Jo veig que tu no ets botiguer. Tu has de preguntar de quina mida. De quina mida? No ho sé. Perquè aquell home ja era conscient que feia molts mesos que no em portava i que allò s'havia anat engrandint, perquè, esclar, s'anava allanant aquell home. I tu li vas preguntar de quina mida i diu: no ho sé. Van agafar un metro d'aquells metros de fusta, que duien... Els metros aquells eren de fusta i duien també al final una mica de metall a les bandes. Us en recordeu? Algú se'n recorda d'aquests metros? I duien una mica de metall a les bandes perquè les persones som males persones, sobretot els botiguers. Quan no duien el metall a les bandes d'aquest metro, els botiguers anaven llimant el metro i venien de vegades 90 centímetres per un metro. I aleshores la llei va marcar que posessin en els finals del metro una mica de metall de coure, perquè no se'ls llimessin. Però és igual. La qüestió... Ara ja m'he deixat anar. No, no. La qüestió és que vàrem dir... 3 metres de rodona feia el mossèn en aquest temps. I prou, 3 metres de rodona. Que en té de calçotets d'aquesta mida? No. Cony, sí. Sí, sí. Ho he de mirar. No és botiguer aquest, Sí. És que si no, s'acaba el cuento, si no, Doncs en tenies, doncs miri. I quan estava embolcant-te'ls, vet aquí que el rector va pensar: calla, potser que me'ls emprovi, Però fos cas que tampoc no... Que me'ls puc emprovar. Va dir: sí, que sí, tu sempre digues que sí, De llonces, bueno, de cara digues que no, de llonces, i vàrem fer una capelleta amb 3 o 4 llençols, uns quants, i aleshores en allà mig el senyor rector se'ls van provar. Aleshores es va recordar perquè no en duia. Ai, quina nosa, haver-te de remengar tot, aguantar-te l'equilibri, perquè... Bé, quan els va tenir posats, aleshores el senyor rector, des d'allà dintre, va dir: ai, sí! Sí que van bé, són la mida i ho repleguen tot, oi, ho tapen, perquè sí que feia fresca, sí. Mira, els deixo posats, i va sortir d'aquella capelleta, i quan li va anar a preguntar el preu, vés pensant el preu. Fa més de 400 anys. T'ho deixaré dir amb rals, perquè ja no sé ni la mida ni la moneda que hi havia. De llonses, doncs, quan li va anar per preguntar el preu, aleshores el senyor rector va pensar: calla, ara que has fet el molt, que és pensar-hi, fes el poc i compra-te'n uns de recanvi, perquè d'aquí 15 dies, quan me'ls hagi de canviar, la majordona em dirà que no tinc recanvi. Que en té uns altres de calçotets? Sí. Molt bé. Me'ls embolica. Aquests sí ja els pot embolicar. Són igual que aquells, no? Igual. Molt bé, embolica. Embolica, Va embolicar, Els hi va donar, moltes gràcies. El rector els va posar a la tartana i se'n va anar a preguntar el preu. Què li dec de 2 calçotets? 15 rals. Déu millor. Però no quadra. No quadra. No, perquè, escolta'm, 7 rals i mig, uns calçotets, 7 rals i mig, fes-ho rodó, fes-ho per ell, i deixo per 8. Per 7 rals. 8
cadascú. No, no, total. No, vull total. Ui. Vull total, perquè no et passis. Vull rals. Per favor, per l'amor de Déu, que no em coneix. Sóc el rector de Vallfogona, que no tenim diners ni del bisbat ni de la gent, perquè som... Total, que no tenim diners. M'hauria de fer una miqueta més barat, home. Pensi que sóc qui sóc i vostè és qui és. D'allò, es faci molt més barat. Vull rals és molt, faci molt més barat. Sí, no, però aleshores va venir la dona. Quan la dona va venir, va sentir que aquell li demanava descompte, va venir la dona i li va dir què li ha dit vuit rals? Doncs vuit rals han de ser. Home, no, que sóc. I ell va començar a dir qui era i aquella li va dir, bueno, vostè és qui és i nosaltres som qui som, però també necessitem els diners, que no sé què, no sé quantos, i el preu és aquest i no hi ha volta de full, sigui vostè qui sigui. I va anar discutint entre ell i ella, que sí, que no, que no, que sí, va ser que no hi havia descompte. I aleshores el rector, tot empipat, va agafar els calçots que tenien embolicats i va dir tingui, ja se'ls pot quedar, i va fer el gest de treure's els que s'havien provat. I aleshores aquella dona, amatent de tot plegat, ja li va dir, escolti, senyor rector, que duia alguna cosa a sota? Diu, no. Diu, doncs si ja li han tocat la pell, se'ls ha de quedar. I es va haver de quedar aquells calçotets i va haver de pagar 4 rals, que és el que volien uns calçotets, i semblava que li arrenquessin la pell a tires, però els va pagar. I abans de pujar a la tartana, es va girar i va dir, abraci'm. Diu, per què? Diu, perquè no ens veurem mai més, vos i jo. I amb aquestes que se'n van. Sí, sí. No, no, ja... Ja ho sabia, ja, que ja... I va seure en la tartana. I en la tartana, arri, aca, perquè no era ni un asa ni una mula, era un aca. Sabíeu que existien les aques? Era una mena de mula, però es deien aques, eh? I vet aquí, arri, aca, i aquella bèstia ja se sabia el camí. Però abans de sortir d'aquell poble, no, atura't aquí. El rector pensava, em fumarà escàndol aquella dona perquè no em porto un recanvi. Però, esclar, el preu que són, però he de trobar-les... I es va recordar d'una cosa. Allà, en aquell poble, hi havia una botiga que venia en roba metros. I se'n va anar cap a aquella botiga. I li va fer una miqueta de vergonya, perquè com que era el dia de mercat, estava ple de dones, i a ell li feia angúnia preguntar-li a la mestressa, escolti, va entrar i diu, escolti, mestressa, que podríem anar cap a dintre a la rebotiga? I aquella mestressa, sí, sí, entrem, què vol? I aleshores allà a la rebotiga, que ningú més el sentís, amb ell no li va fer una mica de vergonya. Però és que necessitaria una mica de roba per fer uns calçotets llargs per mi. Diu, ah, sí, diu, sí, perquè la de llavors és la majordona i ja traurà el patró dels que porto. I a veure, sí, que té roba per fer calçotets? A tu. Ah, sí. Oh, sí, s'ha de dir tot, eh? Tu, en tenies? I llavors què li vas preguntar? Quants metres en vol, eh? I el senyor rector ja no se'n recordava, perquè és que el van neguitejar molt en allà. Ja no se'n recordava. Diu, no ho sé, van medir 3 metres de rodona, feia encara el senyor rector, esclar. I aquesta dona, amb molt d'enteniment, va pensar, sí, li tallaré 3 metres, però de la peça de doble amplada, per si de cas, eh? I li vas tallar 3 metres d'aquella peça, i els vas embolicar, i el senyor rector va carregar els 3 metres de roba a la tartana, i una miqueta neguitós se'n va anar cap a preguntar el preu. Confeccionats valien 4 rals. Sense confeccionar havien de ser més barats, encara que fos doble amplada, eh? Què li dec? Mira, fa així, aquesta. Què li dec? Què li dec? Déu-n'hi-do, per això. Però bé, no vagi, ja no són 4. I el senyor rector va dir, home, qui no té calçotets per 3 rals, eh? I diu, molt bé, pensi que tornaré. Moltes gràcies, li va pagar els 4. I el senyor rector se'n va anar cap a casa seva, cap a Vallfogona, assegut en aquella tartana. I com que les coses jo no totes les sé explicar, ara us les he d'ensenyar. Perquè el senyor rector assegut en aquella tartana, mira, feia fresca, perquè era pel desembre, era abans de Nadal, però feia sol. I ell anava ben tapat, aquell ac, aquella bèstia se sabia el camí, el sol queia, i en aquell mitjolín de 3 pams, però només un mitjolín, eh? Vet aquí que el senyor rector va anar entrebaltint. Mira, allà n'hi ha una cabadalla. El rector va fer el mateix, eh? Llavors, aviat acabarem, tranquil, eh? Llavors, el senyor rector va fer el mateix, i allà s'estava així, i es va acabar dormint. Però
aquella bèstia, aquella que anava tirant pel camí, i aquella bèstia tirava pel camí, pel mig del camí, sense saber, sense donar-se ni tan sols pensar que feia uns quants dies que havia plogut, i en el camí hi havia ple de xaragalls, i una de les rodes de la tartana, pataplap, va fer un sotrac en el xaragall. I en allà, en aquest catacroc, escolta'm, el senyor rector, bom, es va despertar, i es va despertar del senderi i de la panxa, perquè el catacroc, el sotrac va ser gros. Ai, aquesta bèstia, ai! I de seguida tocant-se la panxa, ai, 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 li va venir un flato, se li va remoure tot. Ai, pobre de mi, ai, que ara m'hauria d'aturar, quina malícia, perquè ara també... Calla, el senyor rector ja tenia una edat, ja es coneixia la morfologia, com tots més o menys, i vet aquí que el senyor rector va pensar aquest flato, a veure, ja estava típic fart de fer tot això, i va pensar, potser sortirà per una banda, i es va anar inclinant, a veure si el flato sortia per una banda. Però el cos humà és un misteri. El que uns dies funciona, uns altres dies no funciona. No va funcionar. Però bueno, el senyor rector sabia que, com tothom, tenia dues de bandes. I aleshores es va anar girant cap a l'altra banda i sí, llavors va sortir. Home, esclar, és que també no sortia per cap, també. Bueno, va sortir per l'altra banda. I els sotracs anaven ara un, ara l'altre, ara un altre. I aquell home, com va, patam, patam, i anava patim i patam d'una banda a l'altra, fins que va venir un sotrac no pas més fort que els altres, que va fer que el senyor rector es va anar inclinant i de seguida tornés al mig. I diu, no, ojo, aquest no ve sol. Perquè, esclar, a veure, era de llavi fi, i et coneixes, com era. La qüestió és que es va tornar ineguitós, perquè allò no venia sol, i el que venia demanava pressa, el senyor rector, mirant, no hi havia ningú, allà unes arbotes corrents va sortir, i darrere de les arbotes es va remengar les cortines, com sempre, aquella sotana, i es va anar ajupint, i quan estava a punt de deixar anar allò que el mortificava per dintre, es van recordar, ai, mare de Déu santíssima, els calçotets nous que porto. Només falta que els estreni d'aquesta manera. Com va poder, que fa molta malícia, quan has començat a fluixar, haver de tornar per tancar. Jo no sé si us ha passat, però fa malícia. Vet aquí que aleshores es va aguantar com va poder i li va donar temps, es va treure els calçotets, els va penjar amb una branqueta perquè no se li brotessin de pinassa allà a terra, i aleshores el rector es va ajupir una altra vegada i es va buidar a la seva... No va ser mai buit aquell home, però a la seva manera es va buidar. I després de buidar-se, com sempre feia, va agafar unes herbes, es va netejar una vegada, dues les que li van fer falta, i vet aquí que diuen i expliquen que el senyor rector, tot cofoi, com sempre feia, després de fer totes aquestes accions, content per arribar a casa i explicar-li a la majordona el que havia comprat, es va posar dret, les cortines van baixar, va pujar una altra vegada a la tartana, descuidant-se els calçotets penjant-se allà. Però ell estava neguit i pensava que a la majordona li farà il·lusió que avui hagi pensat a comprar el que ella sempre demana. I tot content va arribar aquí a Vallfogona i va trobar la majordona asseguda al portal, perquè en el portal és allà on hi havia una miqueta de sol, i fent mitja o ganxet, no sé què feia, o puntes, no sé què feia. Mitja, em sembla que... No, mitja. Però no sé què feia. Feia un tapete. Com es fan els tapetes? Amb ganxet. Doncs feia ganxet, això mateix, que no es devia dir tapete. No sé com se deia. Bé, total, que feia... Majordona, senyora, miri que ja he tornat. Ell, sense baixar de la tartana, Diu, ah, sí, miri que bé. Diu, sí, ja he tornat, ja sóc aquí. Molt bé, doncs vingui. Escolta... No diria pas mai que he comprat. Diu, no! I aleshores ell va baixar, tot content i que ho fa, i se li va acostar i li va dir, no diria pas mai que he comprat. Diu, no, he comprat una cosa per vostè. Per mi? Pobre de mi, jo que no demano mai res, Diu, sí, per vostè. Jo, però sí, què vol que m'ha de comprar si no li demano mai res? Bé, de fet, no és per vostè, és per mi, però és una cosa que vostè sempre em demana. Jo li demano una cosa per vostè i li demano jo a vostè. I ara, però si no tenim diners, jo... I a més a més, jo què sé, jo el que vostè... Que sí, dona, va, digue-ho, a veure si ho endevines. Que no, jo no... Ell estava nerviós perquè, escolta'm, que no ho sé, jo... Que sí, dona, que... Ai, mossèn, senyor rector, digui-m'ho, doni'm una pista. Bueno, sí, doncs... I va pensar, m'aixecaré la sotana i de seguida veurà, perquè eren els calçotets que arribaven al turmell. Però aquell home era intel·ligent. Va pensar, no ho fem aquí de fora perquè sempre passa algú.
I varen entrar a dintre de casa seva. I allò era un passadís, i com que ell era estudiós, sapiguent les mides que gastava, i havia estudiat molt allò de la perspectiva, va pensar, tira enrere, agafa distància, agafa perspectiva. I aleshores, amb la perspectiva agafada, el senyor rector va agafar la seva sotana i la va anar aixecant una miqueta, poc, coi, els calçotets arribaven als turmells, de seguida els veurà, i, què? Que t'agraden? I aquella anava mirant a baix perquè veia que aixecava i ensenyava i no veia res. Els turmells i prou. Diu, ai, senyor rector, que no veig res. I el senyor rector de seguida va pensar, calla, com que estic gras i rosso de cuixes, potser el mateix rossar de cuixes ha fet que el camal tirés amunt. I amb aquestes que aleshores va aixecar una miqueta més la sotana, una mica, allò que ell va calcular sota genoll. Què? Què t'agrada, majordona, tot això que veus? I ella va veure els quatre pèls de la pantorrilla. Esclar, diu, no veig res, jo, senyor rector, aquí, no veig res que m'agradi, però és que no hi ha res perquè m'hagi d'ensenyar. Deia, home, fixa-t'hi bé, diu, senyor rector, i es va començar a empipar ella, Diu, senyor rector, per l'amor de Déu, si m'ha d'ensenyar alguna cosa, ensenyi-me-la ja, però que he d'anar a pelar pèsols pel sopar, I, va, no te'n vagis, vine, que m'has de dir si t'agrada o no t'agrada, però una vegada que penso en tu, i va remengar-se una mica més, amb prudència, perquè, esclar, llavors, per sobre els genolls, què, que t'agrada? Diu, senyor rector, jo aquí no veig res, si no m'ensenya res, me'n vaig, quiet aquí, que ara t'ho ensenyaré, i em diràs si t'agrada o no t'agrada. I amb aquestes que el senyor rector no va fer així, no, va agafar de la vora, de baix de tot, i el senyor rector va aixecar tota la vora, es va tapar amb tota la sotana, tota la cara, i des de darrere de la sotana el senyor rector, que li ensenyava tot, vet aquí que li va dir, què? Que t'agrada el que veus? I la majordona es va tapar la cara per no veure-ho, perquè ho veia, Es va tapar la cara i amb la cara tapada va cridar, ai, mossèn, ai, senyor rector, que poca cosa! Però és que el senyor rector de seguida va saltar i li va dir, tranquil·la, dona, que la tartana en tinc 3 metres més! I ai, vaja! I d'aquesta feta sabem que la majordona era poc discreta. Perquè, esclar, això se sap i no s'hauria de saber. I jo del senyor rector de Vallfogona, jo no us voldria explicar res més, tinc més coses, però és que ens allargaríem fins a la matinada, perquè jo d'escoltapets era molt bo. I ho sentia tot el que deien. Però ara m'agradaria explicar-vos una cosa curta, d'un altre senyor rector, que no me'n recordo qui... No me'n recordo qui era, però és que de senyors rectors, com el de Vallfogona, a fora de Catalunya també n'hi ha, que s'enduen totes les llufes. I vet aquí que a la província... Hi heu anat mai a Toledo? A Villanueva de... De arriba, de no sé què, de arriba. Però és igual, en aquell poble hi havia un de mossèn del qual també se'n deien unes quantes coses. I ara, amb el vostre permís i per acabar, m'agradaria acabar en rient-me'n d'un mossèn de fora. A veure, perdoneu, No és que tingui mania ningú, jo. No, però és igual. És que aquesta anècdota també està molt bé. En aquell mossèn de Villa no sé quantos de arriba, no sé què, de arriba, però era de arriba, aquell mossèn també deia, passava el rosari a mitja tarda, no sé, anava a dir a les 6, però és que no sé l'hora de passar el rosari. Passava el rosari a les... I tenia una església molt gran, el poble no era gaire gran, però com que hi havia molta pagesia també, tothom de les aldees aquelles, per allà a la vora, hi anaven a misa, total, que l'església era molt gran. I el senyor rector aquell, el padre, que allà li diuen padre, vet aquí que en aquell padre, quan estava passant el rosari, amb aquelles que hi anaven només 4 velles i totes sordes, però d'aquella sordera que Déu-vos en guarda diu una cosa que no vulguis que se sàpiga. Perquè hi ha sordes així, i sords, D'allòs, vet aquí que estava assegut allà passant el rosari i, nois, li va venir un flato. Bueno, un flato, ja m'heu entès, no? I el senyor, i el padre va pensar, ai, Virgen Santa, que ara vivim este flato, i en aquí esto resuenará mucho, ai, ¿qué hago? I es va aguantar el flato.
I sí, va anar bé, perquè aquell plato no va sortir, no va ressonar enlloc, i ningú va ser, no van sentir res perquè no va sortir res. I vet aquí que aguantant-se el plato, doncs va acabar el rosari, va confessar qui fos, i se'n va anar a casa seva, i a casa seva, és per això que m'he confós abans, la majordona aquella d'allà a Toledo, sí, era aquella la que es deia Salvadora. La Salvadora, la majordona, li va començar a donar el sopar. I el senyor rector es va seure per sopar. I aquella majordona li va voler fer una gràcia, i per fostres li va portar flam. Que era una cosa que no, que bueno, era molt de tant en tant, perquè esclar, hi havies de posar ous i llet i sucre, i esclar, tot això són pistrins, són quartos, madres... Bueno, la qüestió és que li va anar a la cuina a buscar el flam, les postres. I quan va tornar de la cuina per donar-li el flam, es va trobar, i això era pel març, que feia fresca la nit, Llavors es va trobar el senyor rector, el padre, allà suant, però una suor freda, suant, oi, aguantant-se la panxa, és amb uns dolosos, ja us imagineu el que li passava, amb uns dolors, però esclar, la Salvadora, la majordona aquella, no ho sabia, i diu, què li passa, padre, què li passa? Ai, hija mía, lo que me pasa, vull dir, a mi què li passa? Perquè la comida no serà que era buena, que jo he comido antes, no, i ara le traigo flan, que pasa rápido, es que no puedo con el flan, porque no puedo ser, porque es que la barriga, es que esto, ¿qué le pasa? I aleshores el padre li va explicar, es que a l'hora del rosario, yo me he venido un flato y me lo he aguantado. Padre, que esto era un pedo. Ya lo sé, hija mía, pero déjalo en un flato. Pues esto es muy inconveniente, muy grande, padre. Digo, ya lo sé, bien basta, porque es que esto ahora aquí me duele y pues apriete. Y el padre anava apretant la panxa i allò no sortia. ¿Quiere que l'ajude? Escolta, el capdavall la va haver d'ajudar, Ell anava apretant així per aquí sobre i el padre per sota, perquè és que no és que fos ni prim ni gras, home, n'hi havia de padre allà, però no era tant com l'altre, Llavors hi anava apretant i allò no sortia de cap de les maneres. Ai, hija mía, que esto es un vivir sin vivir en mí y que me perdone Santa Teresa. Ai. I amb aquestes que s'anava queixant i la majordona anava fent. I eren les 12 de la nit, les 12, i recollien d'hora, que recollien cap a les 10, com a molt, Vet aquí, que hi eren les 12 i encara estaven apretant. Padre, que esto no puede ser. I diu, no, ja lo sé, hija mía, però és que és. Però, padre, usted no va a dormir i detrás de usted no voy a dormir yo. Yo no sé qué solucionarlo. ¿Y qué quieres que le haga, hija mía? ¡Ay, qué dolor! Padre, tiene usted que ir a casa del médico. ¡Ay, sí, pero el médico! El médico era a Villa no sé cuántos de abajo. No és que fos lluny, però era l'altre poble, I amb aquestes que, pues tiene que usted ir al médico, porque esto no puede ser, que es un vivir sin vivir en usted, com ha dit jo. I no, ja lo sé, pues vaya. I bueno, i el padre va agafar a la una, i era a la una, es va decidir, va agafar la tartana, aquella tartana que tenia, aquell carro, i aleshores va pujar en el carro i va tirar avall, i hi havia sotracs, i va pensar, calla, potser amb el sotrac, o no, però esto baja, que coll, va subir. En lloc de baixar, va pujar, ho tenia estat aquí, un mal, fa mal, no sé si us ha passat, no cal que em sentis bé, però fa mal, La dita cosa dolenta fora del ventre és, creieu-me, seguiu-la, La qüestió és que el padre va arribar a casa del metge, que es deia Ramon, aquell metge, també, va trucar a la porta, i el metge, quarts de dues, no era gaire ni en el poble, però esclar, era un altre, quarts de dues, dos o tres quarts de dues eren, i el padre el coneixia, padre, què li passa? Ai, hijo mío, li va explicar tot el que passa, el vivir, si vivir en ell, i diu, ai, padre, esto era, es que ha sido, ¿por qué no se lo tiraba este pedo? Digo, es que era en el rosario, habérselo tirado, pero en el rosario no pedía padres y en el rosario no venía de un misterio, no pasaba nada. No, hija mía, no, nada. Mire, túmbese aquí, que no passa nada. Amb una mena de llit que tenia, tipus camilla, però un llit, i vinga a apretar, no hi havia manera. Padre, esto tendremos que hacer una pequeña operación. Diga, haga lo que sea, pero quítemelo. Antonia, la dona del mig, Antonia, calienta agua. Diu, ¿para qué calentar agua? Esto hay que dilatarlo. Padre, ¿por dónde tiene que salir esto que le mortifica? Diu, pues por allí, pues hay que dar facilidades. Ell amb una cataplasma van anar mirant de dilatar, però no va dilatar prou. I aleshores el metge, a quarts de tres, li va dir, padre, aquí tengo un bisturí, haga usted lo que quiera. Dos punts. Va fer un tall, dos punts, allò va sortir,
que bien, que tranquil·litat, hijo mío. Ai, que bien, gràcies. No se'n va sentir ni dels punts. Res de tan mortificat que estava. I aleshores el va veure tan angoixat el metge en el padre que li va dir, padre, ¿sabe qué? Que dice usted dormir aquí esta noche. I mañana tren d'alba ja se puede ir, però de moment passa usted la noche aquí. I amb aquestes que el padre es va estirar allà, en el llit, oh, i de seguida va dormir. L'un dels mals de panxa, dona molt de cansament, eh? I aquella m'escolta de seguida. Qui ho riu és perquè ho sap. Eh? Vet aquí que en allà el padre es va quedar dormit de seguida i abans que el metge no se n'anés al llit, no es fiqués al llit, es va sentir la porta que tornaven a trucar. Ramon, l'Antònia, la dona del metge, diu, Ramon, que avui el van a llamar. Diu, oi, pues no sé quin serà, com no sé, el nuestro de padre, ara. Diu, no, no, vet aquí que a davant de la porta, és trist això, eh? A davant de la porta, varen, no, no riguis, tu no, que és trist, eh? A davant de la porta hi varen trobar no pas una persona, sinó un cistell, amb una manta que es movia. Era algú que havia parit una criatura, eh? Trist o no? Sí. I que no la volia. I la va tapar, i li feia angúnia, la va tapar i encara duia el cordó. O sigui, allò estava... És que ni prou feina si es movia, però es movia. La qüestió és que aquell va agafar la criatura i li va anar a dir a la dona, mira que no s'han traïdor. Ai, Virgen Santa, quina sida, està mala madre, no sé què. Diu, no sé quina sida, però habrá que hacer algo, sí, habrá que hacer algo, y ahora qué haremos. I tant es va atabalar aquella dona que el marit li va dir, home, la llevamos a la inclusa, però esto es tan Toledo que està... Una hora de viatge, de camí, esclar, mula, en aquell temps. I diu, bueno, pues, mira, ¿sabes qué? Perquè la dona s'atabalava molt, diu, ¿sabes qué? Lo laves, lo embolcalles y lo pones al lado del padre. I el va rentar la criatura, que, bueno, li van tallar el cordó, tot plegat, i aleshores el van posar al costat del padre. Esclar, la criatura de seguida va plorar. I el padre es va despertar, i quan el padre es va despertar va veure la criatura, oiga, oiga, i va venir aquella que l'oïa, i diu, oiga, que aquí hi ha un niño que llora. Diu, sí que és bonito, ¿verdad? Diu, será, pero está llorando, ¿eh? I en aquest moment que viene mi marido, va venir el metge, en Ramon, i diu, oiga, doctor Ramon, que aquí hi ha un niño que llora. Diu, sí, és bonito, ¿eh? Diu, sí, que és bonito, però está llorando, és un niño que llora, ¿qué hace aquí? Diu, padre, es que llora porque tiene hambre. Ah, pues denle de comer. Diu, no, padre, es usted. Yo tengo que darle de comer al niño. El padre es suyo. Que el niño es mío. Y ahora no puede ser. Diu, sí, sí, el niño es suyo. Y como... Pero padre, a ver, no hace falta que sea tolondre. Que se atabali, com se diria. La qüestió és que no se ponga nervioso, padre. Este niño es bien suyo. No ha venido usted muy hinchado, diu, sí. No apretábamos y no salía nada, diu, sí. No hemos tenido que dilatar, diu, sí. Y hemos hecho dos puntos, diu, sí. Pues ha tenido usted un niño. Pero ¿cómo voy a tener un niño yo si soy un padre? Pues por eso, no, hombre, no. Soy un... Que no. I aleshores, tant sí com no, tot i que els capellans saben llatí, i aquell també ho sabia, vet aquí que el metge, que també sabia de llatí, però es veu que és una altra mena de llatí, li va fumbre quatre medicaments, quatre llatinades, i li va dir, es que con estos ingredientes los hombres hoy en día podemos tener hijos, o es que no lo sabe. No lo sabía. Bueno, pues hombre, pues es que usted ha sido el primero, Dios le ha bendecido con esta gracia. I aquell home, tant sí com no... Era bona fe aquell capellà, Tant sí com no s'ho va creure, si lo tendrá usted que llevar, si quiere le damos de comer, pero si lo tendrá usted que llevar. I amb aquestes que, bueno, li van donar de comer a la criatura, i el padre l'endemà es va endur la criatura, i que li digo jo a la Salvadora i en el pueblo, pues diga usted eso, que la ciència mèdica ha avanzado una barbaridad. No, diré otra cosa. I aleshores es veu que el mossèn, el padre, en el poble, va explicar a tothom que aquella criatura era un nebot seu. Que també podia ser. I de fet aquella criatura va viure allà amb el seu oncle, amb el seu tio, durant molt, a la vora de 25 anys, fins que el mossèn es va morir, fins que el padre es va morir. I era l'única persona a tot el poble que el padre li deia tio.
Però, doncs, ja era això. I el tio, el padre, es va morir. I abans de morir, quan hi era el llit de mort, no massa vell, no sé de què es va morir. La qüestió és que es va morir, i abans de morir, ai, Pepe, perquè li van posar Pepe en aquest noi. Diu, Pepe, que venguen, Pepe, Pepe, que venga, que no tengo que decirte una cosa. I en Pepe hi va anar. I amb aquestes, què passa, tio, què passa? Ai, hijo mío, que no hay nadie, que te tengo que decirte una cosa. Que la tengo en el pub desde el día en que naciste. Por favor, ven. No, tío, no hay nadie, no hay nadie. Ay, hijo mío, es que te lo tengo que decir, que no me puedo morir sin decírtelo. Bueno, pues dígame, que es antes de morirse. Y amb aquestes que aleshores el padre... No, es que, hijo mío, es que, hijo mío, es que, hijo mío... Diu, ya lo sé, tío, ya lo sé. ¿Qué sabes tú? ¿Qué sabes tú? Ya sé, tío, que usted no es mi tío. Ah, ¿ya lo sabes? Sí, tío, yo ya sé. Ya sé que usted no es mi tío. Ya sé que usted es mi padre. Y dice, no, hijo mío, no. ¿Qué voy a ser tu padre? ¿Qué voy a ser tu padre? Pues es mi tío. No, tampoco. No soy ni tu tío ni tu padre. Bueno, pues ¿quién es usted? Dígamelo antes de morir. Sí, hijo mío, te lo voy a decir. No soy ni tu tío ni tu padre. Yo soy... ¡Ay, qué vergüenza! Yo soy tu madre. Espera, espera. Diu, yo soy tu madre. I aquell es va quedar de pasta de moniato. Diu, que usted es mi madre. Diu, sí, yo soy tu madre. Tu padre era el arzobispo de Cuenca. Però, sí, però jo, perquè us n'aneu tranquils, si vols mentir digues el que sents a dir, però hi ha coses que jo no me'n puc estar de dir i de saber que són mentida. Això que us acabo d'explicar és mentida segur. Segur que això no va passar i ho asseguro perquè jo ho he mirat i sé que a Cuenca no hi ha arcabisbe. Molt bona nit i moltes gràcies. I enhorabona aquest any del respecte. Recordeu de col·laborar si us sentiu ganes amb la samarreta. Adéu-siau.